Hola, bon dia. Avui venim a parlar d'un tema que sol omplir les consultes de psicòlegs en un primer moment, perquè és el que es dona la senyal d'alarma, que és l'ansietat. És aliada? És enemiga? És eixa senyal d'alarma? És realment el problema a solucionar, l'ansietat? Anem a comentar-ho. Anem a parlar de l'ansietat a nivell general. No anem a entrar en trastorns concrets o en quadres concrets, sinó que anem a parlar del concepte general. Comencem. Bé, hem de tindre en compte que l'ansietat pot tindre moltes cares. L'ansietat pot manifestar-se des d'eixa tos persistent que portem arrastrant 2 mesos, des d'eixos mal de caps que portem totes les nits, eixa migranya que no es cura, eixe dolor en els ulls que tenim totes les nits, eixa desmotivació cada volta que ens despertem per a poder alçar-nos i anar a fer les nostres funcions, inclús eixos tremolors, eixe mal de panxa, eixa falta de gana de menjar o eixe augment en la gana de menjar, eixa febre que tenim sense saber per què i tenim calentura, arribem a tindre 37, 38 graus, no sabem per quin motiu. Pot estar darrere d'eixes nàusees, inclús de dolor de pit, d'opressió, de taquicàrdies, sensació de falta d'aire, molts símptomes que ens poden dur preocupació, ens fan buscar en internet. Tinc mal de cap tots els dies, què pot ser? Tumor cerebral. I ja ens crea una ansietat, perquè sempre, evidentment, si busquem en internet símptomes com tinc dolor de cap persistent, evidentment, entre el llistat que t'eixirà de malalties, una d'elles serà un tumor cerebral. O, si estàs parlant que busques el tema que tens com a sensació de dolor en el pit o opressió en el pit tots els dies, probablement la informació que trobes és de que tens una cardiopatia o tens problemes en el cor. Però així estem parlant de l'ansietat, l'ansietat i els símptomes que pot desencadenar i que ens duen a buscar informació en internet, a sobrepreocupar-nos i a entrar, com hem dit en altres vídeos, en eixe plaer, en eixe recrear-se, en estar parlant, tinc això, tinc allò, potser tinc aquest problema, potser tinc l'altre. I hem de recordar que totes aquestes cares que té l'ansietat són la resposta del cos a un problema que s'amaga darrere. Sempre es diu que tot allò que no està superat sempre torna. Com torna? En símptomes del cos. Si hi ha un problema que m'està ocasionant un problema real, un problema de pensament, on jo no sé afrontar la situació i m'està creant unes ganes de fugir i jo no estic fugint, el cos me va enviar senyals d'alerta. Normalment els símptomes de l'ansietat ataquen als llocs on tu pots ser més vulnerable. Si habitualment tens tendència a patir de la panxa, per exemple, allà atacarà l'ansietat. Si normalment tens tendència a patir de mal de caps o de patir de migranya, allà atacarà l'ansietat. L'ansietat normalment atacarà en aquests llocs on un està més receptiu. Estic gastant la paraula atacar, però atacar en el sentit d'evitar que afrontem una situació que realment no volem afrontar. Anem a suposar també que jo tinc un problema en eixir al carrer. Aleshores, perquè, pel que siga, tinc una sèrie de pors als espais oberts, que com he comentat en algun vídeo, que vos recomano, està en el canal sobre l'agorafòbia.
Aleshores jo vaig a intentar eixir al carrer, però a mi em dóna por, aleshores se dispararan símptomes d'ansietat per evitar que jo tinga que afrontar aquesta por. Per què? Perquè si me mantinc en casa, en la meva zona de confort, ahí estic tranquil, ahí me sent relaxat i no n'hi ha problema. Si jo isc a l'exterior, vaig a una situació on vaig a patir de por, on vaig a passar-ho mal, aleshores l'ansietat atacarà. Recordeu-se que estic utilitzant aquest concepte, però no vol dir que sigui un atac, és un atac per a evitar aquesta situació. Entonces, ens abordarà en una sèrie de símptomes que evitaran que jo isc al carrer, perquè si comença a marejar-me, comença a tindre mal de cap, comença a tindre mal de panxa, fugiré, tornaré a casa i els símptomes desapareixen. Aleshores, ahí estic còmode. Quines maneres habitualment s'afronta això? Hi ha diverses maneres. Una teràpia que sí que ha demostrat ser molt efectiva en l'afrontament del que són els símptomes propis de l'ansietat és la teràpia cognitivo-conductual, on afrontarem les conductes, on treballarem tècniques de relaxació, com pot ser la tècnica de Jacobson, treballarem amb reestructuracions cognitives, amb canvis de pensament i amb tècniques més pràctiques per a poder aliviar aquests símptomes de l'ansietat. Solucionaràs el problema real? No. S'ha de combinar en una teràpia que vaig analitzant el problema previ que ha desencadenat aquests símptomes. Una teràpia, per exemple, també, que és molt útil per a analitzar d'on provenen aquests pensaments o aquestes situacions que desencadenen l'ansietat o els símptomes, seria la teràpia psicoanalítica, on aprofundiríem en aquests pensaments, perquè, per exemple, jo no puc estar de sobte, estic tranquil, i se me comencen a disparar símptomes d'ansietat. Uno pensa, no entenc per què, si estava tranquil, per què de sobte estic ansiós? Aquest canvi no es pot produir espontàniament, ha d'haver algun pensament, alguna situació o circumstància que ha desencadenat aquests símptomes. Uno no passa d'estar tranquil a estar ansiós perquè sí, sense que hi hagi ningú procés entre mitges. Ahí ens centraríem també, en analitzar què ha passat ahí entre mitges. Per exemple, tal vegada jo no estic eixint al carrer perquè allí n'hi ha més gent i tinc por de sentir-me jutjat. Estic en una posició, a lo millor, que em col·loque inferior als altres, perquè tinc problemes d'autoestima, per exemple, i veig als altres millors. Considero que els altres són millors que jo, que són més guapos, que són més intel·ligents, i l'eixir al carrer em fa sentir-me inferior als altres i em fa sentir-me jutjat. Tal vegada em sent observat i això va desencadenant una sèrie de símptomes que jo vull evitar, perquè jo no vull sentir-me jutjat per ningú, jo vull estar tranquil, com soc. Aleshores, ahí hi hauria un problema. Hi havia un problema de reestructuració de la posició en la que ens hem col·locat. Tal vegada, si treballem l'autoestima, treballem els motius que ens han dut a tindre aquesta autoestima baixa, des d'aquest punt podrem treballar el que ens provoca l'ansietat, perquè també és una altra manera d'abordar-ho. El tema de poder estar a la mateixa situació que els altres, tal vegada eixir al carrer i ja no se me dispararan els símptomes d'ansietat. Perquè, com hem dit, tot allò que no està superat torna. Si jo em centre solament en aliviar els símptomes de l'ansietat, ja siga en medicació, com poden ser antidepressius o ansiolítics, o jo treballe simplement amb tècniques per a pal·liar aquests símptomes, però no em centre en els motius que han desencadenat l'ansietat, no estaré solucionant el problema del tot, estaré ficant un parche. Aleshores, quina és la meva recomanació? Centrar-nos en això, centrar-nos en aliviar els símptomes. Si hi ha un moment que arriba a una situació que no podem fer vida normal, no som funcionals, perquè ens impedeix fer les nostres funcions, tal vegada arriba a un punt on sí que siga necessari combinar teràpia i medicació, podem arribar a aquest punt. Si no estem encara en aquest punt, perquè sí que podem fer vida normal, però al mateix temps ens està costant, podem eixir al carrer, però estem pagant un preu d'estar constantment ansiosos, estem anant a treballar, però ens està costant gestionar-ho, tal vegada amb una teràpia siga suficient. Una teràpia que combine l'aliviar o el mitigar els símptomes de l'ansietat, però també en solucionar el que ens fa que l'ansietat es desencadeni. Perquè, com hem dit, l'ansietat és la resposta. Nosaltres tenim por a una situació ens provoca malestar, aleshores apareix l'ansietat, per evitar que fem aquesta situació, per evitar que patim.
Eixa és la funció de l'ansietat, evitar que patim. Si estem patint, sobretot psicològicament, apareixerà per intentar evitar aquesta situació. Si així i tot, forcem la màquina i desafiem a l'ansietat i li diguem no, vaig a continuar fent a pesar del teu avi sense canviar res, els símptomes aniran augmentant, no van a disminuir per si mateixa. Espero que vos hagi sigut útil este vídeo, he volgut fer-lo més curt del que és habitual i si voleu podem entrar un altre dia en aspectes més concrets. Recordeu que ens hem centrat en el terme general de l'ansietat, no hem entrat en trastorns ni en quadres concrets. Podem fer-ho un altre dia sense cap problema. Així que, així ho deixem. Salutacions!